Gràcies al director del centre, als directors generals per ser aquí. Volia dir que avui em fa a mi una triple il·lusió estar aquí. Primer perquè normalment jo estic assistent en aquestes sessions. De les 43 segur que més de la meitat hi he assistit. En segon lloc, em fa també moltíssima il·lusió que em presenti el Jordi Graells com a director general, això també ho he de dir. I en tercer lloc, també estar amb tants companys i amics que he pogut saludar, també m'agrada moltíssim i a la vegada em dona una certa pressió, no?, afegida, de veure què us puc explicar que no conegueu i que no heu pogut ja conèixer per altres mitjans, no? Una mica seguint el que em va demanar el Jordi Graells el seu dia, de tenir un cert guió del que podríem parlar, i reproduint el que també surt en el web, he posat una mica i he afegit l'aspecte bibliogràfic i documental, que jo crec que és interessant, com deia abans el director, per situar una temàtica com aquesta, que contínuament està variant i s'estan produint noves aportacions. És molt difícil no llegir i no intentar rebre informació i documentació constantment de diferents persones, diferents entitats que d'alguna manera estan reflexionant i aportant noves visions de tot això, no? Aquí, en el cas que ens comentaven també, l'impacte de la robòtica i de la intel·ligència artificial és un dels temes estrella en aquests moments a nivell de producció literària. Aquí també vull posar el llibre, el que vaig fer, una petita aportació, Els humans o posthumans, que està des de fa un any circulant i generant molt de debat. Aquí també fa una mica de reflexions sobre el tema de les màquines, el tema del canvi de paradigma econòmic, la tercera revolució industrial, el cost marginal zero, l'economia del bé comú, l'economia circular, conceptes que contínuament estan apareguent i cada vegada amb més força i estan transformant moltes propostes que polítics i organitzacions polítiques ens estan oferint, no? Tot això veurem que té relació directa amb el que és l'evolució i la maduresa de la tecnologia, no? I per últim, també heu posat el tema de la tecnopolítica, que també hem fet alguna sessió o alguna reflexió al voltant de l'impacte de la tecnologia i la transformació amb el que en diem tecnopolítica. I també he recuperat aquí, veieu, una fotografia, i m'he permès en els últims mesos recuperar, he fet un exercici d'arqueologia informàtica, una tesina que vaig fer l'any 96, que el tenia en un fitxer de Word, em sembla, i he hagut de fer tot un procés i aconseguir recuperar-ho, que llavors ja li vaig titular La construcció ideològica del ciberespai, no? Aquí hi havia tot una anàlisi de com l'impacte que tenim, que ara veurem més en detall, que ens ve des de fora contínuament, ens fa que tinguem una visió de la tecnologia concreta, que es construeix a partir de tots aquests inputs que anem rebent, ja sigui per mitjans els diaris, les televisions, les pel·lícules, la literatura, etcètera, etcètera, fa que ens construïm aquesta visió. Com bé deia al principi el director, la majoria de vegades no és realment positiva, eh? La tecnologia es veu moltes vegades més com una amenaça. A nivell personal, el director general ja ho ha comentat, no? D'on vinc i la visió que tinc de l'ús de la tecnologia. Pel lloc que ocupo en aquests moments, ja des de fa uns anys, a la Direcció General de Telecomunicacions, Societat de la Informació, soc un convençut que la tecnologia ha de servir per millorar la qualitat de vida, per fer d'alguna manera a les persones més felices i, en segona derivada, a fer-les més productives en el seu entorn laboral. Si no és això, si no aconseguim això, tecnologia per tecnologia no té cap mena de sentit, no? Aquí vaig tenir l'oportunitat ja de fa gairebé 15 anys de construir, junt amb un altre company, el primer observatori de la cibersocietat, que es deia llavors, un espai
on agrupaven diferents persones que ja reflexionaven a l'any 2000 de què passaria i quin seria el futur de la tecnologia i en concret d'internet. I moltes vegades explico, no? És un privilegi poder haver estat en tot un procés com és la consolidació d'internet des dels inicis. Des dels inicis, ara he saludat una companya de la universitat on vam treballar des de l'any 90 i vaig tenir l'oportunitat de treballar amb internet abans que internet estigués, o molt abans que internet estigués a l'abast del ciutadà. Això et dona també una perspectiva i una possibilitat d'analitzar realment què està passant, quina ha sigut aquesta evolució i intentar fer una mica projeccions de cara al futur, que sempre són arriscades i difícils. No? Aquí també, aprofitant l'exposició, alguns de vosaltres us heu apuntat, l'exposició que en aquests moments es fa al CCCB, on es tracta de reflexionar i sobretot impactar amb el que es veu allà d'aquesta transformació de la tecnologia a partir de la transformació de l'home a partir de l'impacte de la tecnologia. No? A partir d'aquí hem aprofitat juntament amb el CCCB de fer sessions paral·leles que reforcin el que ja es diu o que s'intenta dir i tant des de la pròpia Generalitat amb el tema que ens recordava Jordi Graells de l'ètic i que ell encara no ho sap, però aquest any tornarem a fer una segona edició en la que espero que ell també hi participi, com amb diferents accions que s'estan fent des de l'Ateneu Barcelonès, van en aquest sentit, de reflexionar sobre què és el que està passant amb la tecnologia. Aquí, aprofitant el que us deia abans del que és la construcció ideològica de la tecnologia, m'ha agradat recuperar algunes de les coses de les reflexions que vaig fer el seu dia i incorporar-ne d'altres, i m'he volgut centrar una mica deixant a banda el tema de literatura, sabent que moltes d'aquestes coses, com és el tema de les pel·lícules, provenen de la literatura, o el tema dels anuncis, etcètera, m'he centrat molt en la part més de producció de pel·lícules. No? En el cas de Metrópolis, que molts coneixereu, que és una pel·lícula de l'any 27, és un referent i és una de les úniques pel·lícules considerades per la UNESCO com a arxiu de la humanitat. En aquesta pel·lícula ja ens dibuixava una mica el que estàvem dient abans, no? Com la tecnologia és vista per l'home com una amenaça, no? com un producte que pot amenaçar el que és el nostre dia a dia més normal. A veure si podem... aquesta pel·lícula, no sé si alguns la coneixeu, ens explica una mica la diferència entre els dos mons, no? El que són els treballadors que treballen a sota terra i els que són la gent, els pensants, els que treballen amb la tecnologia i que creen un món que viu a sobre de terra. No? Aquí es pot veure una mica aquest desenvolupament de l'amenaça cap a l'home del que és la maduresa de la tecnologia. No? No. Un altre exemple clar i que tots tenim molt present i que ve de la literatura més romàntica de mitjans de 1800 és una mica la lluita de la ciència davant de l'home, no? De com la creació de l'home pot acabar girant-se-li en contra i pot acabar amenaçant la pròpia supervivència de l'home. Aquí he posat una petita seqüència, que és una de les més conegudes, no? on es veu que el Frankenstein coneix a una nena i aquesta nena li ensenya, està jugant amb ella i comença amb una flor a trencar els pètals i a tirar-les a l'aigua i al moment que s'acaben els pètals el Frankenstein diu no tinc res més que tirar i acaba tirant a la nena a l'aigua, no? I acaba ofegant-se. No? A partir d'aquí es genera tota una persecució darrere del propi Frankenstein i el que ens va es vol significar d'alguna manera és aquesta lluita de l'avenç de la ciència davant de l'estabilitat de l'home com a tal. No? Aquí no...
Ja et dic, això, aquesta seqüència acaba així, no? Agafant la nena i tirant-la a l'aigua. Una part més amable, aquesta, els inputs que també ens arriben des de els que tenim ja una certa edat i vam veure aquesta sèrie per televisió, ens transporta en un món també molt diferent, eh? Tot un món on el futur ens el pinten tot molt, molt, molt bonic. On els cotxes voladors estan per tot arreu, si feu un exercici, els exercicis que han fet escoles de recuperar les visions dels alumnes del que era per ells el futur, sempre apareixia la gent de la nostra generació els cotxes voladors. No? De moment, aquí ens vam equivocar, no hi ha cotxes voladors, sembla ser. Aquesta setmana ha sortit una notícia que ho estan patentant i que hi ha unes certes empreses als Estats Units que tiraran endavant el projecte dels cotxes voladors i igual s'acabarà complint aquesta predicció. No? Aquí són les úniques visions positives que ens arriben, on ens dibuixen un futur que ens facilita molt la vida i que el que és la visió americana de la família ve reforçada per el que és l'ús de la pròpia tecnologia. Per no dir tot el tema del 2001, que va molt amb la línia del que abans es comentava, no? Com al final la màquina acaba apoderant-se de les decisions de l'home i acaba estant ell sotmès al que realment la màquina vulgui fer. No? Ja no us passo aquesta és la primera seqüència, la coneguda del monolit, que d'alguna manera acaba marcant tota la resta d'argumentació de la pel·lícula. No? I el monolit moltes vegades s'ha posat com a exemple del que és l'aparició de la tecnologia i la transformació que provoca aquesta aparició. No? Blade Runner, molt coneguda també per tots vosaltres, on la visió del replicant o la figura d'un home creat per ajudar a l'home i per estar al servei de fer tot el que l'home es pot estalviar de fer, també acaba girant-se i apoderant-se d'alguna manera de lo que és el dia a dia de l'home. No? I l'última, que s'ha posat una recent de l'any passat, que és el 300, que aquesta clarament l'argument queda palès amb el que us estava dient. No? És un científic que té una idea de traslladar la seva consciència, la seva intel·ligència, els seus records a una màquina i després aquesta màquina acaba dominant tot el que és la ciutat i per extensió la possibilitat de dominar el planeta. No? És una visió super apocalíptica de lo que és la tecnologia, però és una visió que va amb la línia del que us estava dient. No surt contínuament el que ens estan dient. La tecnologia arriba un moment que se'ns girarà en contra. Aneu al tanto,
que això acabarà perjudicant-nos, no? Això, com veurem més endavant, ja no és només ciència ficció, el tema de la possibilitat de transformar una nova raça, una nova manera a partir de recollir el pensament, les idees, les sensacions de les persones, ja s'està treballant en aquests moments i no crec que estigui gaire lluny de poder-se començar a veure, no? Una mica per situar, quan parlem de l'evolució de l'home, vaig aconseguir recuperar aquest gràfic, és un gràfic fet a l'any 1942 als Estats Units. És un gràfic que és difícil de trobar o és car de trobar, per Amazon ho podeu trobar, però es van fer molt pocs exemplars i el que té internet, que dona la possibilitat de, rascant molt, aconseguir una fotografia d'alta resolució que ens permet reproduir això. Avui ho he portat aquí, ho vaig imprimir fa uns dies, i més que res perquè gràficament ens situa on estem, no? Això és una mica el gràfic de l'evolució de l'home, i aquí baix l'última línia és l'últim segle. La línia de baix, tot el demés és tot el que d'alguna manera no tenim present i no tenim en compte, però que ha fet que siguem el que som i ha fet que la tecnologia hagi ajudat a l'home a estar sent el que és en aquests moments, no? Hi havia un científic als Estats Units que ens deia que si poséssim tot aquest mapa en un calendari, podríem dir que l'edat moderna, diguem, des de l'any 1, diguem, seria com els 20 últims segons d'un calendari, els 20 últims segons del 31 de desembre. I si d'aquests segons hi destinem quants podrien ser els que serien a l'últim segle, per exemple, doncs, la proporció respecte a aquest calendari seria, bueno, ridícula, no? Una mica és interessant saber-nos a situar i saber d'on venim i per què estem aquí, no? No és una cosa ràpida, com diuen molts companys meus enginyers, no? Parlen en mil·lisegons, jo parlo en segles, no? O en milers d'anys, però són perspectives que s'han de creuar i s'han de tenir en compte, no? Quan parlem de tecnologia, i en concret quan ens centrem en el tema de les TIC, què ens aporten de diferent les TIC que no ens hagin aportat altres tecnologies, no? Per mi aquest gràfic és molt revelador en aquest sentit, no? El que ens aporta és una transformació. És una transformació en tots els sentits. Es toca tots els aspectes, és dels més propers, com són els culturals, com són els socials, els familiars, com els més generals, com són els culturals, com són els econòmics, eh? Aquí m'agrada sempre dibuixar una mica la tecnologia, la visió que tenim nosaltres de la tecnologia, que és molt, molt petita, diguem, quan en realitat l'impacte és general i no el veiem, no? Però ens està transformant i ens està canviant la vida, no? Aquí he volgut agafar per comparar, no?, una línia del temps familiar meva, no? Aquí el primer senyors que veiem són els meus avis, us veieu molt petit, millor, si us acostéssiu entendríeu moltes coses, no? No eren especialment guapos, diguem, no? Després el meu pare, l'any 29, jo mateix, i la meva filla, ja he fet un dibuix perquè no se'n pipés, però en real és més guapa que amb aquest dibuix, i podem veure que aquesta línia del temps en un segle, quan la transformem en temes d'història, hi ha uns seguits d'impactes que vivim tots i que ens transformen en el nostre dia a dia. En el cas del meu, i a nivell tecnològic, quan l'he posat, també ens marca molt clarament aquesta evolució, en aquest cas molt més accelerada. Si ens anem al 1900 podem veure els inventors dels avions, i quan acabem estem parlant
de la cursa espacial per anar a mar, no? El cas del meu avi, per exemple, va tenir un seguit d'esdeveniments paral·lels històrics, des de començant amb les pèrdues de les colònies o la guerra del Marroc amb què ell li va tocar anar-hi, o el tema dels reis Borbons, la república, la guerra civil, passant entremig el tema de la dictadura Primo Rivera, etc, etc. I si ho comparem amb els temes més tecnològics, hi ha moltes coses que van transformar realment la seva vida, no? I la vida d'aquella gent, com van ser coses com l'aparició del cinema, la ràdio més domèstica, el tema de l'aviació, etc, etc, no? La televisió en aquella època va aparèixer, tot i que no estava a l'abast de molt poca gent. Apareix aquí a Barcelona l'exposició del 29, que és quan neix el meu pare. Tenim un resum amb una auca que vam fer fa uns anys quan es va jubilar, que ell també va tenir un seguit d'impactes tecnològics molt interessants, com és el tema, per exemple, el microones. Fa molts anys que va, tot i que era una andròmina que no podies tenir a casa, el tema dels comandaments a distància també es van fabricar fa molts anys, tot i que només hi havia un o dos canals per canviar i tampoc tenia gaire sentit. Els telèfons mòbils també existien, tot i que anaven endollats amb un cable en els cotxes, o fins i tot el tema de la informàtica, que ja va aparèixer llavors, no? Però crec que l'esclat i l'impacte real que transforma les vides de les persones ve el que jo l'he posat com a socialització del consum, no? Jo crec que cap generació en la història de la humanitat ha sigut capaç de digerir i assolir aquesta transformació tecnològica, no? Gent que venia del camp i que no tenia llum elèctrica a casa seva va tenir llum elèctrica, gent que tenia fresqueres que pujaven gel, va aparèixer el tema de la nevera que els hi va permetre una qualitat i una millora de vida, coses com les rentadores automàtiques sobretot van impactar molt a la vida de moltíssimes persones, per no dir el tema del cotxe. El cotxe també a moltes famílies els hi va transformar la vida, la ràdio, etc. Aquí m'agrada recuperar un anunci que va sortir per televisió on ens reflexa molt bé, espera, posaré el so perquè el so s'ho val, no? Reflexa molt bé el que volia dir la tecnologia en aquests moments i què representava o què es volia que representés per les famílies, no? Aquest anunci és l'anunci de la Casa Philips que va fer la Carmen Sevilla intentant vendre a tothom que la tecnologia li canviaria i li faria una vida més fàcil i millor, no? Tengo dos televisores que en el mundo la hay mejores, pues siendo de felino cabe el engaño. Uno para la nieve fría y otro para las calorías. Yo verlas corría en traje de baño. Hoy familia feliz, familia feliz. Tú di conmigo, se entrañas que sí. Se ven más claro los toros y el bosque. Cuando el desfile el televisor, por eso España repite y así. Hoy familia feliz, familia feliz, tú di conmigo, se entraña que sí. España entera repite y así, familia feliz, familia feliz. Això és aquí l'essència concentrada en uns pocs segons de l'Espanya més autèntica, diguem, de l'època, no? Bueno, aquí la descripció era aquesta, no? De dir família feliç, família Philips, si ets capaç d'incorporar a casa teva tots aquests aparells, la teva vida serà molt millor, no? Aquí ja, quan apareix apareixo jo, no? I una mica ho he volgut resumir amb aquesta evolució, no? De la màquina d'escriure a la xarxa de xarxes. Jo moltes vegades explico que vaig tenir l'oportunitat d'adquirir els primers ordinadors personals que molts vam utilitzar, els Commodore, els Atari
els Spectrum, etc, etc. I tota la meva bona fe, el primer any de carrera, vaig presentar un treball fet amb una màquina d'aquelles, d'ullada, amb una impressora que tenies que treure la gent del menjador per enxufar la pantalla, etc, etc. I quan vaig presentar aquell treball, el professor no me'l va admetre perquè va dir que no es podia admetre un treball fet amb aquelles condicions, no? Vaig tenir que repetir el treball i picar-lo a màquina, no? Això ho he viscut jo, no? No és fa molts anys, però no era la prehistòria, no? Coses tan presents com tenim tots, el tema del 23F, si mireu les càmeres del 23F, les filmacions, no trobareu cap ordinador allà, no existien els ordinadors, hi ha aquelles dones que piquen molt ràpid les tecles, però no trobeu ordinadors. Vam viure una sèrie de canvis importants dintre, de manera silenciosa, diguem. Per mi és superimportant i és un canvi a la visió de la tecnologia el que va descobrir o va proposar aquest senyor, el Bulbaran. La manera passar d'unes xarxes centralitzades a unes descentralitzades, pel final a unes distribuïdes. Aquí està una mica el secret d'internet, no? La capacitat de tenir nodes que puguin treballar de manera autònoma encara que alguns d'algun d'ells caiguin, no? Amb una visió al seu dia de lo que és intentar trobar solucions a la Guerra Freda, no? Veure com podien seguir treballant si hi havia algun atac o hi havia alguna problemàtica que atacava els centres distribuïdors d'informació. El senyor Paul Baran va fer aquesta proposta juntament amb el tema de la distribució per paquets, no? És molt important que els missatges no només tenen la capacitat d'anar distribuïts, sinó que es divideixen en paquets que després es tornen a trobar i aquell missatge es recomposa, no? Ja dic que d'aquí d'alguna manera parteix tot el que ara en aquests moments estem gaudint tots, no? Aquí podeu veure el primer esquema de lo que era la xarxa d'internet, que es deia ARPANET. Aquí amb aquest petit esquema tenim tota la xarxa a l'any 1977, i el primer ordinador que va fer la primera transmissió entre dos ordinadors. Aquí aquest personatge també l'he volgut posar, que alguns el consideren l'inventor dels videojocs, que és la persona que va crear aquest joc que molts vam poder jugar al seu dia, que era el ping-pong, i a més ell va ser el primer que ho va fer que fos possible a les cases, no? Connectar aquest petit joc als televisors domèstics, no? A partir d'aquí es va desenvolupar tota una indústria. El primer joc que es va fer amb consoles grans de videojoc on la gent posava els seus diners va ser aquest del ping-pong, i tot això després ha anat generant en tota una indústria molt, molt, molt important, no? El tema dels satèl·lits de comunicació, que també ens han canviat moltes possibilitats i moltes visions que tenim actualment de la pròpia existència. El tema, aquí també he volgut recuperar unes fotografies interessants de l'època. Com veieu, el fet de treballar amb ordinadors tenia també unes conseqüències que et permetien lligar d'alguna manera, no? Tot i que el tema de l'ordinador portàtil encara no estava gaire treballat, no? Aquí també l'Scott Fallman, el personatge que va inventar el tema dels emoticones, i aquí és el primer correu electrònic amb què s'utilitza, i ell una mica posa les bases de què serien aquests emoticones, no? I explica que ha pensat que per expressar situacions d'alegria podien fer servir aquest emoticona, els dos punts, el guió i el parèntesi, i per expressar el contrari canviant el parèntesi, no? És aquest primer correu, que és de l'any 19 de setembre del 82, és on parteixen tot el que fins ara tots utilitzem en el WhatsApp, etc, etc, no? L'altre dia vaig tenir l'ocasió de penjar en el Facebook, vaig recuperar un arxiu que fa, quan es van complir 20 anys d'aquesta efemèride, la gent de Telenotícies em va demanar que expliqués
què era això, no? I que d'on venia. I és un exercici una mica vintage, no? Veure el Telenotícies de fa 20 anys i sobretot veure a mi com era jo fa 20 anys, no? És una mica dur, més que vintage, no? També coses que ens han passat per davant i que no en som conscients d'aquesta transformació, el ratolí ens ha canviat moltíssimes coses a l'hora de treballar. Jo vaig tenir l'oportunitat de participar en un procés d'aquests de transformació, una cosa tan fàcil que es veu ara com passar del Word Perfect al Word, va produir fins i tot baixes laborals, gent que no es veia capaç d'utilitzar un ratolí i realment ho veies i et costava entendre com era possible que aquell ratolí tremolés d'aquella manera. No? Tots ara treballem i serà molt difícil pensar de treballar sense un estri o un ratolí o similar que ens permeti interactuar d'una manera senzilla amb la màquina. No? El tema del mosaic, també he recuperat, és el primer navegador que va haver-hi. Vaig a l'any 91, un professor d'universitat em va venir un dia que havia tornant d'universitat i em va portar un disquet i em va dir mira't això, que això crec que farà furor i serà important, i em va portar un disquet del Mosaic. Si m'ho vaig instal·lar, el problema és que no hi havia webs per visitar, però bueno, la idea era bona i actualment tots utilitzem els navegadors. No? Quan passem a ja la part de la meva filla, no? L'any 92, importantíssim, l'any 92, no? La primera Champions, ens va canviar molt les vides, les Olimpiades. Aquí jo afegeixo sempre que també va néixer la meva filla, vaig acabar la segona carrera i vaig guanyar les oposicions, i tot l'any 92, no sé, es van concentrar moltes coses. No? Aquesta rapidesa que ens ofereix la tecnologia, sobretot en rebre missatges, ens permet que coses com aquestes que ens van passar que en l'atac de les Torres Bessones ens impactessin a tots i canviessin la visió de la humanitat en aquest sentit, introduint el concepte de seguretat per tot arreu. Els que agafàvem els avions abans que passés això i ara no té res a veure tot el procés que hi ha al voltant, tot perquè el concepte de seguretat ja forma part de les nostres vides, no? Per no dir els atemptats de Madrid, però sobretot també aquest impacte arriba a coses tan evidents com és la política. No? El Barack Obama, vaig tenir l'ocasió de sentir en una conferència l'assessor de la Barack Obama, i ell deia clarament que Barack Obama és president dels Estats Units gràcies a les tecnologies, gràcies a les xarxes socials, no? Que és prou important aquesta mena d'impacte que és un impacte global, tot i que sigui un president d'un país concret, ens afecta a tots. No? Aquesta transformació es va fer més evident en concentracions que hem viscut tots, tant aquí a Barcelona, a Catalunya, com a fora de Catalunya o en molts llocs del món, on la tecnologia era el fil conductor i facilitava totes aquestes concentracions i aquestes reivindicacions. No? Ràpidament hi han hagut canvis molt, molt importants. El Messenger fa uns anys semblava que era el centre de tot, ara poca gent utilitza el Messenger. Va passar el Facebook, els RSS, vaig sentir més d'un que deia que hi havia un abans i un després dels RSS, per no dir el Twitter, o el tema de blogs, que també semblava que era també un canvi fonamental. No? El concepte de la web 2.0 que va impactar i va canviar els usos de la tecnologia, sobretot de tots els ciutadans, que d'alguna manera ens permetia interactuar de manera directa amb altres. No? Com podem veure la tecnologia com un element socialment transformador? Aquí he volgut posar un parell d'exemples que jo crec que són molt gràfics. Aquí veieu una llar de foc clàssica. La llar de foc servia com a punt de trobada de la família, servia de punt de transmissió del coneixement i de la informació. Aquesta transmissió era sempre de dalt a baix, o sigui, els avis
passaven la informació, el coneixement als nets o als pares, als fills, i a l'espai sempre el mateix al voltant del foc, no? Era un espai que concentrava a tota la família. Ens trobem amb l'aparició de la ràdio que aquest espai segueix sent un, no? És el menjador de casa, i apareix aquesta transmissió de la informació que és unidireccional, no? Hi ha una ràdio que ens envia informació i tots al voltant estem escoltant què ens diu aquesta ràdio, no? Aquí ens permet seguir el model que teníem abans, no? A l'avi amb els nets li permet, doncs, anar explicant, anar enriquint la informació que arriba, i donant la seva visió a la seva família, no? I també es podeu veure, arriba a la televisió i passa exactament el mateix, però canviant el canal, no? Hi ha un espai, hi ha un menjador on la gent va rebre aquesta informació i el pare, l'avi comenta el que hi ha allà, i d'alguna manera no hi havia els problemes que ara veurem més endavant, perquè hi havia un canal, dos canals, i no hi havia problema de veure quin canal és el que es veia, no? Això també ens permetria transmetre models de vida, no? El missatge que rebíem de la televisió, doncs, també tenia un sentit i tenia, volia transmetre alguna cosa, no? Aquí una mica el mateix. Apareixen dues coses, una amb més importància que l'altra, no? Una que és el tema del color amb la televisió. Dintre de l'aparició del color, de manera paral·lela, apareixen també la possibilitat de tenir múltiples canals, múltiples possibilitats de veure i escollir la informació, i apareix aquest aparatet que és el comandament a distància, no? El comandament a distància fa, com veieu, el pare segueix tenint el comandament a distància i és el que una mica diu quins són els canals que s'han de veure. Se segueixen veient al mateix espai davant de la televisió amb una habitació concreta, no? I arriba una mica la família moderna, no? Aquí no és real perquè tots estan en un sofà. Aquí en realitat cada un estaria en una habitació separada. Què vol dir això? Que es trenca la possibilitat de transmetre aquesta informació. Cada un va buscar la informació on vol i intervé de la manera que vol, no? S'ha acabat allò de dir, bueno, avui veiem aquest canal, en veiem un altre, sinó que cada un mira el que vol en el lloc que vol. Això té un impacte molt important perquè la construcció de les ideologies, d'alguna manera, els nostres fills ja van a buscar la seva informació on volen, ja tenen el seu criteri, que es construeixen a partir d'anar veient coses que li tenen el seu interès, no? I altres aspectes també col·laterals d'aquest avenç de la tecnologia, no? Un altre exemple que a mi també m'agrada citar molt és el tema de l'ascensor, no? A l'Eixample, a la construcció de l'Eixample, es va fer de manera molt ràpida i molt, molt pensada. D'alguna manera som exemple a molts països del món de lo que és la ordenació del territori. Aquí em sembla que tenia, sí, un petit vídeo que ens situa molt bé l'època. Aquest vídeo és el primer reportatge que es va fer a la història del cinema, no? És un petit reportatge de la sortida dels obrers a la fàbrica dels Lumière, que són els inventors del cinema, no? Diu dels obrers, tenia que dir obreres, perquè pràcticament no hi ha homes, no? Aquesta convivència que es donava amb espais com era l'Eixample aquella època, convivència entre cometes, convivència física, diguem, es produïa gràcies al fet de viure en un mateix edifici. Hi havia una escala que no només era social sinó física, no? Que et permetia que els pisos de baix, els principals, per això es diuen principals, vivia la gent més benestant, i conforme anaves pujant els pisos, la teva classe social també anava baixant, no? I ho podies veure amb la qualitat de la mateixa materials que s'utilitzaven les escales o amb les alçades dels pisos. Com més alt era el pis, més baix eren els sostres, no? Això es va produir, es va construir d'aquesta manera, però això produïa aquesta convivència d'alguna manera, o sigui, els fills de la gent de dalt de tot, doncs, acabava jugant
amb els fills de la família benestant per proximitat, o acabaves comprant a les mateixes botigues o t'acabaves creuant pel carrer, no? Apareix un aparell que es diu l'ascensor, que ens transforma la vida i la visió d'aquesta repartició o visió social de lo que és la convivència, no? Aquest ascensor fa que el que fins ara era on vivien les classes menys benestants, diguem, a dalt de tot, passen a girar-se i són els pisos més ben valorats, i d'alguna manera ja no té una dificultat viure a dalt de tot o a baix, no? Què produeix tot això també? Produeix que a les classes obreres fugen del que és els centres de les ciutats, es creen els barris, els suburbis, els barris dormitori, perquè aquests pisos, aquestes construccions, són adquirides, la majoria d'elles, per les classes altes, no? Una cosa tan bàsica que d'entrada està feta per millorar la qualitat de vida de les persones, té un impacte col·lateral que és aquest, no? Aquesta transformació urbana, no? Els fenòmens provocats, bueno, aquí és un els símbols hi posat més temuts en l'actualitat, no? Estem molt obsessionats amb el tema de la cobertura, però si no tenim bateria, que és el que ens passa la majoria de vegades, ens és igual la cobertura, no? Hem passat de l'escletxa digital a l'escletxa elèctrica gairebé, no? Dels projectes que tenen les TIC com a fons, sempre m'agrada destacar tres fenòmens que es produeixen, no? Un és el primer, és l'efecte Struss, no? Que és el amagar el cap i dir, bueno, el que està passant no va amb mi, i bueno, mirar cap a un altre costat. És una possibilitat amb les seves conseqüències, no? L'efecte Espluga City, que l'he denominat jo, que és aquí a Esplugues hi havia un plató de cinema on es feien les pel·lícules, els espagueti westerns, molts es feien aquí, no tots es feien a Almeria, sinó es feien aquí a Esplugues, i quan tenies, jo de petit passava per darrere amb el cotxe on anàvem d'excursió amb els meus pares, i el que vèiem era els darreres, no? Tot eren fustes que aguantaven els decorats, i la impressió que tenies era, ostres, pues, jo em pensava que això era veritat, i en realitat tot s'aguanta amb quatre pals, no? És també algun efecte de moltes coses on les TIC són més decorat que fons, no? I després l'efecte tsunami, recuperant la visió que el Geni Roca moltes vegades treu, no? El posar una fotografia d'un tsunami realment m'ha fet por, no? Dic, jo crec més amb l'efecte surf, no? L'efecte de les onades. Si som capaços de controlar la tecnologia i surfejar amb ella i gaudir de la tecnologia, els beneficis que tindrem seran molt alts, més que l'efecte tsunami, que jo crec que no ens deixa res, no? Arrasa amb el que tenim i difícilment hi traiem un profit, no? Apareixen fenòmens molt importants, que és que els nens i joves passen a ser els grans consumidors i compradors. Per primera vegada els joves estan a primera línia del consum. És molt fàcil amb un clic comprar. El consum és responsable, és una de les qüestions que ens hem de fer. Apareixen conceptes per mi mal utilitzats, com el concepte dels nadius digitals, que anem arrossegant des de fa temps, no? Tenim la idea de que els nens a partir d'una edat apareixen i utilitzen la tecnologia d'una manera natural, que no tenen gairebé res a aprendre. Per mi és una errada molt important, perquè no és el mateix, ja ho veurem aquí, no és el mateix ser competents digitalment que ser hàbils utilitzant unes eines, no? Jo crec que els nens en aquests moments, o els nois, tenen unes habilitats molt concretes en fer coses amb eines, però les competències digitals deixen estan molt allunyades el que realment és necessari, no? Això ho estem veient en diferents projectes que estan fent en aquests moments relacionats amb els temes de garantia juvenil per introduir els joves en el món laboral, i ens estem trobant amb problemes bastant grans de lo que és l'ús de la tecnologia com a ciutadans competents, no? El tema de les dades és un impacte que tenim
grandiós. Hem de pensar que l'any 2003 s'havien generat 5 exabytes d'informació des de l'origen de la humanitat. Això no ens diu res així sol, però si posem aquesta data i diem que la comparem amb els 295 exabytes d'informació que s'havien generat l'any 2011, es podem donar una mica a veure la diferència i l'impacte de la gran quantitat d'informació que estem fent, no? És una mica la imatge de la informació que cada minut es produeix al voltant d'internet. D'aquesta informació no arriba al 20%, és informació que podem després consultar, està classificada i està a l'abast de tothom, no? Apareixen fenòmens com és, en aquest cas, l'abundància de la informació, el concepte d'infoxicació, i es crea la necessitat de que professionals enfocats a saber seleccionar, classificar aquesta informació cada vegada és més gran, no? La figura del curador de continguts té un pes molt important i cada vegada en tindrà més. I els Estats Units són un dels professionals en aquests moments més ben valorats. Fent una ullada ràpida, he volgut capturar una mica pantalles del que és el Word, que tots hem utilitzat, i per veure realment quina és l'evolució que en tots aquests anys hem tingut del Word. Si veieu la primera pantalla, és l'any 1989, l'any 1992 la següent, 94, 99... 2003, 2007, si veieu, pràcticament no ha variat res. A nivell ofimàtic estem fent exactament el mateix que fèiem fa molts anys. Casualment necessitem màquines molt més potents de les que fèiem fa molts anys. És un misteri que algú ens hauria d'explicar. Apareixen coses, conceptes nous, com és el treballar de manera col·laborativa amb eines en el núvol, o tenim la possibilitat d'escollir entre amb suites propietàries o software lliure, etc. Però seguim fent exactament el mateix que fèiem fa molts anys, no? El cas del món del treball, l'impacte de la tecnologia, per mi és, i a més us convido avui, si voleu, a les 7 de la tarda, faig la cunya publicitària, hi ha una xerrada a l'Ateneu Barcelonès que tractarà aquest tema en concret, l'impacte de les TIC en el món del treball, amb dos catedràtics de la universitat, i aprofundirem més en tot això, no? Seguint una mica el que diuen aquests estudis, ens diu, segons les seves estimacions, al voltant del 47% de l'ocupació total dels Estats Units es troba en categoria d'alt risc, és a dir, els llocs de treball que poden ser automatitzats relativament aviat, potser en una dècada o dues. El 47% dels llocs de treball estan en alt risc perquè es transformaran o desapareixeran, no? La majoria dels treballadors de transport i logística, juntament amb la major part dels treballadors d'oficina i suport administratiu, estan en la primera línia d'aquest risc. L'estudi veu a les carreres tecnològiques com les més difícils de substituir, sempre que sàpiguen incorporar habilitats creatives i social, a més de les purament tècniques. Aquí és una mica l'aposta en aquests moments que s'està intentant fer, no? Aquí els skills que s'han detectat necessaris en el futur del treball, alguns que ja són cada vegada més extensos, el pensament computacional, la col·laboració virtual, la media literacy, etc. He volgut també treure, reflexionar sobre aquest aspecte, que és, fa poc, fa un mes, va haver-hi el Fòrum de Davos, suposo que tots coneixeu el Fòrum de Davos, és un grup de persones que es reuneixen un cop a l'any i una mica marquen les tendències econòmiques del que cap on anirà el món. Van demanar un estudi de les 371 empreses més grans del món, 3,5 treballadors, no? Milions de treballadors. Ells detecten un seguit de punts importants, no?
Una és la rellevància de la intel·ligència artificial, l'aprenentatge de les màquines, la robòtica, la nanotecnologia, la impressió 3D, la genètica, la biotecnologia, és el nou paradigma tecnoeconòmic, no? Ens diuen que les feines més demandades el 2015 no existien el 2005 i que el 65% dels nens en edat escolar treballaran en feines que ara no existeixen. Això, com diu aquí, comporta grans pressions en el sistema educatiu. Com enfoquem un sistema educatiu sabent que el 65% dels nens que estan estudiant treballaran en coses que ara per ara en aquests moments ni existeixen, no? Tot això ben marcat amb el paradigma, amb el títol de la quarta revolució industrial, no? El que està clar és que sense aprenentatge i sense ciutadans competents no pot haver-hi aquesta quarta revolució industrial. Els altres dos punts que vull destacar és que entre el 2015 i 2020 les TIC reduiran el treball global en més de 5 milions de llocs de treball. O sigui, es perdran 7 milions en temes d'oficina i administració i se'n crearan 2 milions de nous relacionats amb la tecnologia, no? La tecnologia substituirà el treball no rutinari i cognitiu. Fins ara el que es deia és que la tecnologia mai arribaria a substituir el treball cognitiu, en aquests moments ja s'està fent. Ja hi ha robots que fan articles de diari, hi ha robots que fan cerques d'informació i avaluen aquesta informació, això ja està passant. Apareixen fenòmens recents però impactants, com és el fenomen de la mobilitat o dels mòbils, que transformen la majoria d'usos i maneres de fer del nostre dia a dia, no? Aquí repeteixo una mica el tema de la competència, importància de la competència davant de les habilitats, no? Aquesta penúltima revolució, perquè estem contínuament, les TIC van lligades amb revolucions, la majoria de la població que està utilitzant la xarxa ho fa directament a partir dels dispositius mòbils, sense passar per la clàssica alfabetització digital que abans en parlava en Jordi Glenys, no? Tenim molt clar el que és un procés d'alfabetització digital, el que és internet, el que és la tecnologia, el que és un sistema operatiu, un processador, etcètera, etcètera. La majoria de la població està utilitzant eines que no passarà per tot aquest procés. Es comuniquen directament a partir d'apps, a partir d'eines que permeten anar directament al que volen fer. No cal que els expliquem què és un processador de text o què és una negreta o què és un indexat, perquè no ho utilitzaran mai, no? Es produeix també un fet fonamental, que és per primera vegada des de l'aparició de l'internet. L'any 2016 no es complirà la regla que diuen que té internet, no? Que ens deia que la meitat dels seus usuaris eren novells i els veterans mai passaven del 20%. Aquest trencament d'aquest paradigma d'internet farà que a partir dels propers anys el que passi a internet no tindrà res a veure amb el que ha passat fins ara. No sabem què passarà, però serà diferent, no? Aquí una mica el que us deia, no? El triomf de la mobilitat està transformant coses que fins ara eren impensables per nosaltres, no? Els propers 5 anys el nombre de subscriptors de serveis de telefonia passaran de 1.700 milions als 9.100 milions. Això és una brutalitat, no? El 70% de les dades globals que es transfereixen a internet es fan a partir de telefonia mòbil i bàsicament són serveis de vídeo. Aquí podeu veure un gràfic, els usos d'internet. Actualment el món desenvolupat està gairebé un 80% d'ús i el subdesenvolupat està a un 22%. O sigui, tot el recorregut, tot l'esclat que hi haurà vindrà d'aquest món subdesenvolupat, no? Aquí, bueno, podem citar propostes que estan enfocades a intentar trencar aquest aïllament de la gran majoria de la població, en cito dues, una que és el projecte Loon de Google, que és el que vol és a partir de globus
aerostàtics, cobrir les zones que no, en aquests moments no tenen cobertura. No? I el segon projecte, que és l'internet ORG, el que està Facebook al darrere, que el que vol és a partir de drons cobrir totes aquestes parts. No? Aquí hi ha tot un debat obert ètic de dir com és que Facebook vol cobrir totes aquestes zones i a més Facebook el que ens proposa i ens ofereix és de regular aquesta informació que passi en aquests llocs. No? Casualment el ciutadà que es pugui connectar amb aquests drons, una de les coses que podrà veure és Facebook, una de les coses i potser gairebé l'única. No? Aquí vaig tenir l'oportunitat durant el Mobile de reunir-nos amb aquesta gent d'Internet ORG allà a l'estand de Facebook i ens demanaven ajut per apropar al ciutadà la seva proposta. Ells tenen, virtualment saben com va, però la part física no la controlen, no? I volien saber què podien fer per arribar-hi. No? Us poso un exemple d'això que us comentava de l'esclat del mòbil. Aquí, aquest vídeo el vaig agafat pel meu mòbil. Fa uns mesos vaig tenir l'oportunitat d'anar a Egipte convidat per la ONU a treballar en projectes concrets de desenvolupament TIC i ens van portar en un poblat al mig del desert on es van rebre els jefes de la tribu aquella del desert i ens van fer tota una sèrie de... Bueno, ho veureu. Si mireu, aquesta segona, això és abans, eh? Això és com vam arribar. Si us hi fixeu, tots ens estaven filmant i fotografiant. Tots tenien uns telèfons gairebé millor que els nostres. L'efecte que feia de que tu eres el filmat i eres el fotografiat, quan nosaltres anàvem amb les nostres càmeres a intentar allò agafar fotografies del moment, era molt xocant, no? A més a més, durant tot el trajecte que vam fer pel desert, en cap moment vam perdre la cobertura 3G. Era molt sorprenent perquè no vam veure antenes pel lloc. Però aquesta gent està connectada en aquests moments, utilitza la tecnologia i l'utilitza per coses vitals per a ells, com és la comunicació entre ells o la comunicació entre serveis mèdics, que ens van ensenyar projectes en aquest sentit. Aquestes coses realment els estan canviant la vida en aquests moments. No? Quants minuts em queden? 5? Com a molt? Vale, pues no. Això com que ho tindreu a l'abast, tot el que és el tema d'estadístiques i números, les barreres i les possibilitats de trencar aquestes barreres de l'accés a nivell de mòbil, les solucions... la proposta de solucions amb aquest aïllament. Aquí podeu veure la relació directa entre el que és alfabetisme digital i no digital, és directe, o sigui, moltes vegades intentar resoldre això passa per atacar problemes més d'arrel, no només problemes tecnològics. Per sobre també us diré la problemàtica que estem generant amb l'ús de la tecnologia. Hi ha un problema molt greu que és el tema del columbotantalita, el coltan, que és un mineral que serveix per fabricar tots els condensadors electrolítics que utilitzem tant amb les pantalles planes com amb els telèfons, com amb els ordinadors, etc. Això s'està produint, se li diu a l'or del segle XXI, a darrere de tot això hi ha uns jaciments que es concentren a l'Àfrica, sobretot a la part del Congo, on l'explotació d'aquests minerals s'està fent de manera molt saltant-se totes les regles humanitàries existents. No? Hi ha una sèrie de reportatges que he posat aquí els enllaços que una mica ens situen en aquesta problemàtica. No? Lligada directament amb el que dèiem abans, amb el consum ètic, així com el tema dels diamants de sang, que molts veu seguir, tenien un fil conductor que era
un dictador, era un governant d'un país que si l'agafaves podies tallar amb tot aquest problema. El tema del coltan és molt complicat perquè està en mans de grups paramilitars, o sigui que atacar això és complex, no? Hi ha un seguit de indicacions per intentar atenuar això o atacar això. Uno que és impulsar que els fabricants auditin la seva cadena de subministrament i que estigui lliure dels conflictes armats. Això és una proposta que fins i tot que hem fet a nivell intern de la Generalitat, d'utilitzar classificacions ètiques de les marques o de les companyies, fomentar el reciclatge i material electrònic i conscienciar la població que adquireixi mòbils ètics o que exigeixi aquests mòbils o aquesta cadena ètica de la construcció d'aquesta tecnologia. Aquí tenim diferents informes a l'OCDE de com auditar aquesta cadena, no? Projectes de reutilització n'hi ha diversos, alguns hem fet des de la pròpia Generalitat, el projecte Coretic, que ha derivat amb altres projectes com és el reutilitza.cat o el reus.org, que aquí darrere hi ha organitzacions del tercer sector, universitats, etc. Això, si teniu l'oportunitat d'entrar al web, veureu el mecanisme i el funcionament. El tema dels mòbils ètics, ja en aquests moments ja existeixen mòbils que tenen que fan aquesta aposta. El cas de Fairphone és un d'ells, i conegut, que cada any aquí en el Mobile ve i té l'oportunitat d'explicar-se. Altres iniciatives com el Puzzle Phone, que permet fer a partir de peces a reconstruir o millorar el teu mòbil, i altres alternatives que estan sortint en aquest moment, no? I per últim, així com hem vist que la construcció ideològica d'internet ens la marca tots aquests inputs que anem rebent, també hi ha altres inputs que són els de les empreses tecnològiques, no? Que són diferents a les que ens envien altres mitjans, no? Aquí he recuperat un anunci de 1984 d'Apple, que fent el paral·lelisme amb la novel·la de George Orwell de 1984, ells ens fa la seva proposta, no? See why 1984 won't be like 1984. Seguint amb aquesta línia, aquest és el futur que... Technology begins with a love for you. It reveals that which you most wish to see. Veieu, tot està al voltant de la informació, tot està al voltant de que la tecnologia ens millora la vida, ens apropa al benestar de les persones, ens facilita l'oci, ens facilita el treball amb la família, etc. Res a veure amb el que comentàvem abans. Repeteix contínuament és que la tecnologia està present a tot arreu, eh? O sigui, en els vidres que tenim a casa nostra, en els bars, en les escoles, aquests vidres ja són vidres que ens transmeten contínuament informació.
Nosaltres hem d'estar capacitats per connectar-nos amb aquesta informació. Aquí teniu el cas de la persona que està de vacances i ràpidament es connecta i pot estar treballant i coordinant treballs de gent que està a l'altra punta del món, no? Clar, aquí una mica amb la línia que comentàvem abans de reflexió, no? Realment és, això és el que volem, si és el que volem, hem de ser nosaltres els que construïm aquest futur, no? I que siguem els actors principals d'aquest futur, que no siguin les empreses els que ens ofereixin el futur i ens diguin què és el millor per nosaltres, no? El futur final, diguem, sempre dic que és la mort del mòbil. El mòbil per mi té poc futur perquè tot el que es diu l'anomenada internet de les coses formarà part de les nostres vides, la realitat augmentada, etc, etc. El big data canviarà moltes visions i moltes maneres de fer a partir d'ara, no? El posthumanisme i el transhumanisme, que fa una certa por i un cert vèrtic, no? Relacionat amb l'exposició del CCCB, no? Aquestes teories transhumanes i posthumanes que ens diuen que la tecnologia no només millorarà l'home, ja ens està millorant en molts aspectes, sinó que transformarà la pròpia raça de l'home. Coses com les que veieu aquí, que una persona que perd una mà, perd una cama, el que fa és ser millor que un altre que té la seva mà d'origen, diguem, o que algú que li posen un implant perquè no té oïda té capacitats d'escoltar millor que una persona que no el té implantat. Qui posarà aquests límits? Qui posarà l'ètica en aquest sentit? Qui tindrà dret a tenir aquests dispositius i qui no? Els temes econòmics ens marcaran o no ens marcaran? Els temes ètics, coses que han sortit, com és l'ètica global, serem capaços de tenir una ètica global que sigui capaç d'avaluar tot això, siguis on siguis, estiguis a la cultura que estiguis? Aquí tenim el cas de l'Oscar Pistorius, que tots coneixeu, no? Va haver-hi molt debat de dir que aquesta persona pot competir amb nosaltres si té unes coses que fan que corri de manera no natural. Al final li van dir que sí, simplement perquè no guanyava, eh? Si hagués guanyat, no li haguessin dit que sí. O tenim el primer cíborg, que és català, és irlandès català, que va tenir molts problemes perquè aquest detector que té de colors, aquesta persona no té la capacitat de veure els colors i aquest té una parella aquí, un unicorni que li transmet els colors i li canvia amb sons, va tenir molts problemes legals per fer-se la fotografia del carnet d'identitat i del passaport amb aquest aparell. Va tenir tots uns litigis d'uns quants anys fins que al final li han reconegut que això forma part de la seva persona i és el primer cíborg reconegut i és el president de l'Associació de Cíborgs a nivell mundial, no? I finalment aquesta reflexió ètica que ens introduïa abans el Jordi, que si no hi posem la capa ètica tot el que estem fent a nivell tecnològic, la tecnologia va tan ràpid que potser ens portarà o ens trobarem en un lloc que igual no és el que volíem, no? La reflexió, el parar-nos a pensar què estem fent i cap a on anem, crec que és fonamental en un entorn com és la tecnologia, i exercicis com el que vam fer l'any passat amb la reflexió d'ètica i tecnologia i que farem aquest any, els crec que molt, molt, molt necessaris, no? Doncs res més, finalment el que acabo com havia començat, no? Amb aquest acudit del Peric, no? Si tot això no ens serveix per fer-nos més feliços, la tecnologia, doncs, la podem apagar i dedicar-nos a una altra cosa. Jo sóc dels convençuts que la tecnologia ens farà més feliços i ens farà millor persones. Potser soc molt utòpic, però m'ho crec, no?